l'Ajuntament d'Alcàsser ha posat en marxa una línia de tallers destinats a les persones majors, a les dones i també a la gent amb diversitat funcional. Nosaltres volem conèixer com són i com se desenvoluparan estos tallers en les pròximes setmanes. Estem amb Vicent Mora, que és el coordinador de serveis socials de l'Ajuntament d'Alcàsser i un dels responsables, evidentment, d'estos tallers. Conta'ns, Vicent, com seran estos tallers i per què s'ha posat en marxa aquesta iniciativa? A veure, dins del Departament de Serveis Socials el que busquem és, a partir dels tallers d'intervenció comunitària, donar un suport i que desenvolupen habilitats socials, culturals i individuals diferents col·lectius. Com m'has comentat, dins de Dona, el taller de Dona per empoderar les dones del municipi, per a reforçar la seva autoestima, programa de persones majors, com tenim així avui, i programa de xavals i xiques en diversitat funcional, que el que busquem és això, que isquen del seu entorn habitual i que tinguin activitats lúdiques, socials, etc. A més, sobretot per a aquestes persones majors i per a les persones en diversitat funcional, després de tants mesos confinats a casa, en tanta tristor, és necessari aquest tipus de taller. Sí, no, que ho diguen elles. Elles són les protagonistes del taller, això se fa per a que continuen, que tota la soledat no desitjada, que és una gravetat molt gran dins del col·lectiu de persones majors, donar-li un poc de solució a aquest programa. Anem a parlar precisament amb la responsable dels tallers de majors y de diversidad funcional, María Costa. María, benvinguda, buena vesprada. Muy buenas tardes. Bueno, cuéntanos, ¿qué vais a vivir aquí durante las próximas semanas? ¿Cómo está definido? Pues a ver, sobre todo lo que vamos a hacer es pasárnoslo súper bien. Llevamos nosotros el taller de mayores, que se dice ríe, piensa y actívate. Y de eso se trata, de que nos riamos, nos activemos el cuerpo pero también la mente. Entonces vamos a hacer una serie de actividades como bailes, juegos, también contamos con nuestra psicóloga que les hará un poquito más de coach en todo y se trata de que se lo pasen genial y para el de diversidad funcional un poquito lo mismo, de hecho se llama directamente a divertirse. Vamos a combinar una serie de actividades donde sobre todo haremos baile, haremos sesiones de batucada también donde ellos puedan desarrollar un poquito sus sentidos, haremos talleres sensitivos, vamos a hacer también muchos juegos donde ellos podrán desarrollar todos sus sentidos. Entonces se trata de pasar un año muy divertido, ya que se lo merecen después de esta época que hemos pasado tan difícil. Muchísimas gracias, María, y enhorabuena por esta iniciativa. Nosaltres quedem així als tallers de serveis socials, així al Centre Social d'Alcàsser, per tal de disfrutar del taller per a persones majors. Ahí les teniu.